Es diu COBI i va néixer fa uns mesos al Xemesí. Així es diu el robot creat per l'empresa valenciana Proemisa, un sistema pioner que és capaç de desinfectar instal·lacions i purificar l'aire d'espais interiors. Tot això gràcies a una tecnologia innovadora de llum ultraviolada i airflow. És un sistema que recoge l'aire de l'estància, els aerosoles, els passa a través de la llum ultravioleta, per uns filtros EPA, on es retenen les partícules en suspensió, y purifica l'aire eh sacant l'aire purificat per la por la part superior. COVID és totalment autònom i treballa en velocitat. La seua tecnologia permet desinfectar el 99% dels virus i es bacteris d'un espai en menys de 2 minuts de duració. El robot se pot utilitzar en multitud d'espais. Osteneria, sanitat, eh centre de majors, Eh, en compte una premisa de seguretat, el robot no podeu funcionar mentre estan eh seres vivos, persones o animals presents. Covid treballa en silenci i es pot programar però quan no hi ha ningú a l'interior de les instal·lacions. L'objectiu és garantir la seguretat de totes les persones que treballen al entorn d'aquest robot anticovid. Per supos, quan fem algun cosa sabem que per alí de tot està la seguretat de les persones cuida. La seguridad de las personas. Sin seguridad no hay nada. El gobierno está entendiendo la seguridad por quédate en casa, que te, me parece muy bien. Pero eso es una idea muy pobre. Daban la gravedad de la pandemia el robot covid vol facilitar el retorno a la normalidad de totes las empresas. Pero ahí se que esta nueva gama de tecnología ya ja está disponible para ayudar y acomodar al virus de toda la comunidad valenciana.